Jaume Ferran i Clua, nascut a Corbera d'Ebre l'any 1851 i format a Barcelona, és un d'aquests grans desconeguts. El doctor Ferran seria l'inventor de la vacuna contra el còlera, la malaltia més mortífera del segle XIX. L'any 1884, el doctor Ferran, jugant-se la credibilitat i la vida, es va desplaçar al focus epidèmic de Marsella i va obtenir unes mostres del bacil causant de la malaltia. El primer problema el tindria el viatge de retorn. Els duaners espanyols van intentar destruir totes les mostres, però el doctor Ferran en podria passar una amagada als mitjons. El seu laboratori de Tortosa va desenvolupar la vacuna i la va provar amb èxit amb ell mateix i amb la seva família. Ho publicaria a les revistes mèdiques de l'època i quan, el 1885, l'epidèmia de còlera va arribar a València amb més de 8.000 contagiats, les autoritats locals li van demanar els seus serveis. A València i Rodalies va inocular 30.000 dosis amb un èxit rotund, només 53 casos reactius. Però el ministre espanyol Romero Robledo, el qui havia ordenat la destrucció de les mostres a la duana, va iniciar una persecució implacable contra el doctor Ferran. A aquesta persecució s'hi va sumar el doctor Ramon y Cajal, llavors catedràtic a València, que va promoure una campanya de descrèdit contra el doctor Ferran i la seva vacuna. En plena epidèmia, Ramon y Cajal es va fer vacunar, però tot seguit presentaria al govern espanyol un informe demolidor. En canvi, poc després, la vacuna anticolèrica del doctor Ferran, que va salvar milers de vides al País Valencià, seria reconeguda per les autoritats sanitàries d'arreu del món.